El mes de març, l'Ateneu Terrassenc es va traslladar a l'edifici del carrer Sant Quirze número 2, després d'haver estat els últims 10 anys a un espai del Vapor Gran. És el mateix que ha acollit altres espais culturals de la ciutat, com el Centre de Normalització Lingüística o l'Institut Municipal de Cultura i Esports. La inauguració ha estat aquest divendres amb l'habitual visita de les autoritats. És un espai força diferent que el que tenia l'Ateneu al Vapor Gran i aquests mesos han servit per adaptar-s'hi. L'entorn ha canviat, però la filosofia segueix sent la mateixa. L'Ateneu funciona d'una manera totalment voluntària. És, en aquest sentit, una espècie d'ONG. La gent col·labora, tothom, gratuïtament, tant els conferenciants que venen, com els que presenten llibres, com els que imparteixen tallers, perquè, com dic, la filosofia és la participació i volem que l'Ateneu sigui un lloc de trobada i un lloc transversal, un lloc obert a la ciutat. Jo estic segur que gràcies a aquest espai podeu créixer, podreu albergar més entitats. Hem vist les diferents sales on hi ha altres entitats que també ocuparan aquest espai. Per tant, ha de ser un punt d'inflexió important per millorar substancialment la qualitat de la vostra entitat. L'Ateneu Terrassenc, que té l'origen al segle XIX, però que es va refundar el 1996, acull en aquests moments dues corals, els Amics de l'Òpera i la Sarsuela i el Club d'Escacs Barat. També ofereix als seus associats presentacions de llibres, trobades poètiques, exposicions, una biblioteca, concerts, espectacles teatrals i excursions culturals. La inauguració ha acabat amb unes havaneres interpretades pel grup d'havaneres Vapor Vell.